Què passa? Han creat un grup, des de l'Ajuntament, un grup de WhatsApp, el poble, i s'han ficat a fer mascarilles. Ma mare és una de tantes que s'ha ficat a fer mascarilles i vos vull ensenyar un poquet el procés, perquè és que és super fàcil de fer, super sencillo, i per mostrar-ho a la gent, la gent que no s'ha enterat, pues que vulgui col·laborar, que col·labora un poquet. Claro, hòstia, no eres de Benifaió si no has anat al Trullàs de ressaca. No ha anat al Trullàs de ressaca després d'una verbena. I més que de ressaca, quasi que encara borratxo. No, sí, o sea, jo he vist gent a plegar al Trullàs a miaus, que no sabia ni on estava. El nostre banyat... Ja que burraes. Ja que burraes, Això és el del tramusser. Què te pareix? Això passa en l'època que hi hagué ahir. Vull dir, la ploguda d'ahir, mireu, quarenteners, com està el nostre barranc, aquest barranc que ens separa del poble veí, del poble del costat, de la gent innombrable, dels Musafers. Molt bon dia, quarenteners, benvinguts un dia més al programa especial de les vostres vides, el programa que fa amena esta quarantena i que junts, entre vosaltres i nosaltres, farem que això acabe pronte, perquè avui és dilluns 20 d'abril, en teoria era festa, però no, en Benifaió avui no és festa, ja la farem en agost. Presentem als col·laboradors i periodistes del programa Benifaió Quarantine. Sergio Torés, Josep... Para. L'he dit Sergio Torés. Encantada, amica. Ara està allà tot dins. No pense parar, tot abans. Siguiente. Perquè pas començar has dit bon dia i així que siguiente. Que sí. Pues tota la montona allà, Sergio Terés, Josep Oroval, Cristian Rivera i Jordi Churbi. Benvinguts una vespre més al programa Benifaió Quarantine. Ara sí, dilluns 20 d'abril, festa. Joder, com dins les R's avui, no? Tato, tira-li. Estic a pes. Tens un grifet a darrere, Ivan? Estic a pes, sí. Vaig a passar ja a la secció de primera d'avui. La primera secció d'avui que ve de Cristian Rivera. Cristian, avui la meva intenció és parlar poc perquè se m'estan travant les paraules, així que te deixo tu en la teva secció. Vale, doncs molt bé. A veure, Tato, anem a parlar avui de... Ui! Que era broma! Ho has vist? Ho has vist com t'ha enganyat? Tu has vist com t'ha enganyat? Tu ho has vist, jo? Impressionant. Vau veure com no cobres a final de mes? Ara què? Bueno, home, si te tens que menjar tot igual que te mengen les R's, pues així els diners... Bueno, anem a lo que anem. Bueno, vaig a fer un xicotet repàs en l'últim que hem vist del tema de balconing, no? El tema de balconing que no... Perquè, clar, ara estos que se tiren del balcó a la piscina, això ja no està... Els guiris que van a Mallorca soles per tirar-se del balcó a la piscina, això s'acaba allà. Ara està més a la moda un balcó més formal, no? Bueno, espera, que m'he deixat una coseta. Que la nostra audiència ens ha enviat una foto de la secció anterior, Jordi, me la pots posar, sobre els animals que estan arribant a les nostres cases, i ahir, no sé si s'aprecia, però li ha eixit dalt de la finestra un niu d'una tórtola mosdia que està ahí encalat i diu que de quan en quan la tórtola està ahí... No, això no és una tórtola. Què és? Tu com a especialista en... Era un tórtolo? Un estornell. No, bueno, tornant al tema Això és un estornell. Un estornino. Un estornino. Però ja entrarem un altre dia en els nius que fan els estornells. Això és un tema llarg. Podríem fer una secció de fauna. És un tema delicat.
Anem a lo que anem ara i ja veurem. I després tenim el tema dels balcons, ¿vale? I ara jo vull que vegeu un vídeo d'uns tipus que es comencen a fer... Això és il·legal, jo ho vaig a dir, però comencen a fer esport en quarantena, que a partir d'ahir la cosa ja va mal, però anem a veure el vídeo. Per favor. I tenim jugant a pàdel, de balcó a balcó, de finestra a finestra. Sí. Això no s'ha. Fer deport... Menos mal que no som nosaltres, perquè si no la pilota vos que te estaria. No, tenen tècnica, Exacte, mira. Això m'ho va haver passat, però en la primera pilota. I en què acaba el tio a gust i diu, buena de què? Li quedaran 50 pilotes de casa. Ara tens que baixar. Clar, ara té que baixar. I tu saps el rato que hauran estat ahí tirant-li per fer 10 tocs seguits, això? Clar, les boles que hauran desperdiciar, no? Serà per Home, temps. clar. Que ho facin en un ou, això de fer en un... Home, ho va, No tenen sensibilitat. Després d'esta xentola, no? Perquè damunt riguent-se, estic fent deport, mira, me pareix fatal que no segueix que la dieta quarantena, això va començar. Però bueno, no passa res. També a continuació estan entrant en el plató. Algú està entrant en el plató. Espero que avui me pense que serà l'especial Toma Falsas, el programa d'avui, perquè ara m'ho veig a les 12 del matí li ha pegat per forageig en la paret. Echar quadros. Bricomania. Veig a veure si és el de bricomania. Hola, amigos. Bueno, Seguís. El balcó també ha servit per publicitar coses, perquè ja que no pots eixir de casa i la gent està mirant tots els balcons, doncs, publicitar coses. I tenim la següent foto. Ben gran el balcó, Bueno, ara que deixen eixir els xiquets, una persona posa, se alquila el niño. Bueno, pues detallets curiosos, ¿no? Que hemos dicho esta cuarentena, ¿no? Ja veurem això com acaba. S'alquila niño, n'haurà que veure el preu i les condicions. I el niño. I el xiquet. I tens que alimentar-lo o sol és el que t'haurà de passejar? És com el rentacars, va per hores, per dies, si l'alquiles dos te fan descuentos. Quan te'l tornes has que tornar-lo ple, també, perquè això... El quilometratge compta, vull dir, quan te'n passes el quilometratge pagues més, ahir n'ha molt encara que sucar i... Tens limitacions a l'hora de treure-lo a passejar. N'hi ha que treure molt de jugo, És un tema... Delicat. I ho deixarem ahir, Cristian, avui anem a deixar-ho ja. S'alquila niño. Mira que ens riu, Sergio, Però per què riu, Sergio? Perquè se riu perquè és el que li toca a ell ara. Sergio Terrés. Passem a la secció de Sergio Terrés. Sergio, dilluns 20 d'abril. Dilluns i bon dia, i avui ben content, perquè l'altre dia vaig recibir un WhatsApp, que el tinc així en la captura de pantalla, que no l'ha vist ningú, i aneu a saber per fi, que a Cristian li se van a baixar els humos, i aneu a saber per què va primer. Jordi, fica'm la captura de pantalla, perquè ni més ni menys vaig rebre un WhatsApp de mama Cristian que me diu Sergio, i jo li dic, dime, i me diu, una coseta, demà Rivera pot fer la seva secció primer, pobret, interrogacions, que el tinc així en el sofà fet un drap, que no me minxa, no pica entre hores i des de dilluns no ha tornat a llevar-se els ous. I li dic, demà anirà primer. Fa, pues menos mal. Perquè d'un disgust pobret, pues això era, gràcies, dic, de res, per això estan els amics, en mayúscula. Pa que sapiau, pa que vegau, I això és real. Això és real. Això és real com la vida misma. Real com la vida misma, per això Cristian avui ha sigut... La veritat és que la captura de pantalla sola la sabíem mama Cristian, Sergio Terrés i jo. I per això avui Cristian Rivera ha sigut el primer en fer la secció. Demà no tindrà la mateixa...
Però que real i que merdes, i això més falso que el pato que posen ara en... Cristian, ja debatirem després del programa si és real o fals. No és la teva secció ara, Cristian. De pantalla. Per favor, Cristian. I dit això, duguem una entrevista d'una xiqueta de Júlia, bueno, una xiqueta, té la nostra edat, no és tan xiqueta, que està d'Erasmus, des de l'extramuro de Benifaió, de Benifaionners pel món, i mos va contar un poc el seu dia a dia com a quarantena, no más ni menos que en Àustria. Allà va. Buena, Julia, bona vesprada, com va tot? Hola, Sergio, ¿qué tal? Des de on mos toques? Perquè no estàs tocant des de Benifaió, no? No, vos toques desde Graz, desde Àustria. Hòstia, i això, que t'ha pillat l'Erasmus allí, no?, per lo que veig, i t'has tingut que quedar allí confinat. Sí, exacte. O sea, jo vaig vindre així a principis de febrer i tot un mes supernormal i superbé, i després els 10 primers dies de març també bé, i de repente nos digueren que res, que cancel·lem les classes, adeu Erasmus, adeu vida social, ja així estem. I perquè allí s'han adelantat a Espanya, anem al mateix ritme que així o anem un poc per darrere, com va l'assumpte? No, així la veritat és que s'adelantaren un poc, perquè jo crec, no me'n recordo d'Espanya, però crec que eren com 2 o 3 dies antes que nosaltres ja mos cancel·làvem les classes. I això que nosaltres així, jo crec que quan cancel·làvem les classes n'hi havia superpocs morts, superpocs casos, i nosaltres hi estem prou bé. Vull dir, així no n'hi ha quasi contagiats ni res, però seguirem més listos, jo crec, i cancel·larem antes. Estarem més avispats, no? Han estat allà un poc més ràpid. I tu has intentat tornar així o has decidit quedar-te allí per voluntat pròpia? Pues és que al principi la idea era quedar-me, perquè molta gent s'ha quedat, de fet molts espanyols s'han quedat, i com la situació és tan mala en Espanya i així està tot prou normal i tot prou bé, de fet jo sí que puc eixir al carrer i tot, jo visc a passejar, se poden fer més coses que en Espanya. Entonces la idea era quedar-me. El que passa és que ara que ja han dit que és definitiu, que no anem a tindre classe, molts amics meus se n'han anat a casa perquè molts programes han cancel·lat i tot això, doncs vaig a intentar tornar. El que passa és que encara no sé quan, segurament ara a finals d'abril intente tornar, però és que no n'hi ha quasi vols. He de volar a Frankfurt i de Frankfurt a Madrid i després de Madrid averiguar com tornar a València, perquè n'hi ha molts pocs apes. De fet, vaig parlar en el Ministeri d'Exteriors, que vaig tocar i tot, i me digueren, pues te alquilas un coche. I dic, pues no sé yo, la idea esa de conducir yo de Madrid. ¿Y tú qué? Que soy estudiante, ¿con qué dinero? Que soy estudiante. Me va dir, te pagas un taxi. I dic, escolta'm, senyor, un taxi de Madrid a València, dic, a veure, no. Entonces dius que ahir la quarantena no és tan forta, no? Vull dir, ahir teniu un poc més llibertat, suposo que a la gent no li haurà pegat tant per anar a vassallar els supermercats en paper del vàter i levadura o què? O igual? Pues la veritat és que lo del paper del vàter va durar un dia, així. Però és que sí, els austríacs són molt eficients. Entonces n'hi hagué un dia que no tenien paper del vàter i el dia següent tots els passillos tenien paper del vàter. Donava igual el supermercat a on estigueres, al costat de la carn, al costat del congelat. Hi havia una torre de paper del vàter. Entonces està doble de paper del vàter. Però perquè sí, són molt eficients. Com en el Mercadona de Cullera quan fan el Medusa, que fiquen davant l'alcohol, que diuen, que van a per això. Exacte, però sin paper del vàter. I bueno, i contamos un poquet, allí també xiu aplaudir a l'Erwin, com així, que xiu aplaudir o que allí la gent passa un poc més del tema? Així passen, jo crec que passen del tema. La veritat és que també te dic que com no entenc, no puc veure les notícies perquè està tot en alemà i damunt un alemà que no és molt... Pues, al millor... no, és com així el València de Poble, allí tenen no, pues, és de veres, com no, a lo millor estan fent algo superguai i jo no m'estic enterant perquè no ho entenc. Però per lo que jo he vist ningú aplaudix ni coses d'aixes. I tractors tampoc ixen a pulveritzar, o sí? Tractors tampoc. Medides de seguretat com van allí? Pues la veritat és que així se pot eixir a passejar, se pot eixir al parc, entonces vas al parc i està tot ple de gent prenent el sol. Damunt és que estem tinguent superbons dies, avui fa com 24 graus, 25 graus, fa sol, entonces la gent està en el parque, sense camisa, prenent el sol, fent pícnics, fent yoga en el parque, entonces no pareix. Estan a metro i mig o les dona igual? Diuen, sí, així a nosaltres no mos afecta el coronavirus. No, a voltes sí que n'hi ha quadrilles que estan pues, en el banc, cada una a una punta del banc, i n'hi ha 4 o 5, però per dissimular, perquè també dius, què fas? No estem en quarantena, vés anat a casa, però no sé. A casa, ja. Pues sí. Bueno, i per últim,
què és el que més tires de menys d'ací? Ja no per la quarantena, sinó perquè estàs d'Erasmus, no? Portes ja prou de temps des de principi de curs fora de casa. Què és el que més tires de menys del poble? Que dius, és que això no és Benifaió. Vale, el pa. El pa del forn. Pots dir? Que Què si no pa hi ha... acabes de fer? Claro, els forns de Benifaió tots són bons, així... És que no hi ha pa, no saben menjar pa. I que allí els bocadillos de chorizo i això per almorzar no li va, no? El fiambre... No, així són llonganisses. Mengen llonganisses i ja... No està mal, però no és llonganissa de Pasqua, que jo vull llonganissa de Pasqua. Pues bueno, molt bé, moltes gràcies, Júlia, per compartir este ratet amb nosaltres. A vosaltres. Ha sigut un plaer i espero que se te faci lo més ameno possible ahí en Àustria. I mos veiem pront ja per així, no sé si serà ja en festes del poble o altra vegada en Nochebuena en el lío, ja veurem. Bueno, segurem. Bueno, vinga, adeu, hasta la Júlia. Jo l'he vist prou bé, l'entrevista, Sergio? Aquesta entrevista Fluideta. a Júlia, que està en l'extramuro, està passant el barranc. I de tot el que n'hi ha per ahí per Europa, tio, el que més tiren de menys són les llonganisses, perquè allí són Frankfurt. Que això... Però jo estaria allí i jo estiraria de menys veure passar els tractors dia sí, dia també. Ella no pot tirar-ho de menys perquè ella no ha viscut això. Però ella veu vídeos, veu fotos del poble, com passen els tractors ahí, tot passen els tractors, i jo això ho tiraria de menys. No pot fer els tractors. Perquè ni aplaudixen, ni passen els tractors, allí tenen paper del vàter, allí tenen levadura, allí està vivint molt bé. Està vivint millor que vol. I el que tira de menys la xiqueta és, com bé ha dit, són els forns de Benifaió, perquè damunt ara, en Pasqua, te'n vas de torrar, i què és el millor de torrar que quan acabes torres ahí 2 barres de pa, així pa sucar en allioli, així na... La veritat és que està molt bé tindre informació de gent del poble, gent que coneguem, que està vivint fora, que l'ha pillat el confinament l'ha pillat de sopetó i no ha pogut vindre, perquè clar, a la xiqueta diu que té que anar, plegaria a Madrid en tots els transbordos que faria i de Madrid a Benifaió tindria que vindre a peu o en taxi, que potser val 300 o 400 euros vindre de Madrid a Benifaió en taxi. Pues molt bé, Sergio, molt bé l'entrevista que ens has portat avui. Esperem que la secció de demà intentes superar-te, Quan estàs rosant-lo top... Quan estàs dalt és difícil. Ja no pot pujar més. Però és molt fàcil caure. Sí, això sí que té bé. Si Cristian te maneja la caire de baix encara més, Sí, tio. És molt fàcil que caigueu tots, menys jo, que pago el que presenta ara. I ho deixem ahir. Demà continuarem en la batalla campal que tenen entre Sergio i Cristian i demà farem la primera secció, la de Josep, perquè Josep ho sent molt. Si pot ser, Ivan, jo voldria que la meua durara 9 o 10 minuts, la de Cristian 9 o 10 i que Sergio no la feia demà. Ho intentarem, ho estudiarem, això. Jo ja n'hi ha hagut 2 dies que m'he quedat sense fer-la i Cristian també un dia i Sergio encara no s'ha quedat, vull dir... Un dia... Anem a llançar unes preguntes... Cristian, anem a llançar una pregunta a Instagram i a Facebook de qui voleu que demà faci primer la seva secció. Demà, 21 d'abril, volem que la gent ens diga qui vol... Que Josep ho sap, com a amic meu, és el meu cumple i vol deixar-me sense secció. Demà. La gent que opine, la gent que s'hi disga, perquè sabeu que este programa està fet per a vosaltres, quarentenes. I hasta així deixem el programa d'avui. Recorda, com a bon refran de dilluns, hasta el 40 de mayo, no te acerques a ningún yayo. Quarenteners, ens veiem demà.